I el projecte de l'Hospital de Felanitx estarà acabat abans que finalitzi l'any. Un hospital concebut com una extensió del de Manacor que ajudarà a canalitzar el servei assistencial de la comarca del Llevant de Mallorca. En aquest solar de Felanitx es construirà el centre d'atenció sanitària intermèdia, que serà una extensió de l'Hospital de Manacor, pensat per a petites cures i que ajudarà a canalitzar l'activitat assistencial de la comarca del Llevant de Mallorca. Incorporar un altre municipi com el Felanitx farà que la gent, especialment la gent que és Salines, Campos, aquí i nuclis, l'accés serà molt més immediat que no s'ha de desplaçar fins a Manacor. El centre es distribuirà en una planta baixa amb zones comunes i un primer pis on s'ubicaran les habitacions. Requerirà també una modificació de l'entrada de Felanitx per Campos. Es pretén redirigir la circulació amb una rotonda que doni accés al poble, al polígon, al pavelló i al futur hospital. L'hospital tindrà un accés per la rotonda d'aquí, cedir l'espai allà on som ara mateix, que és un espai municipal i no està cedit a l'Itsalut, cedir-lo per part de l'Ajuntament, adquirir una petita parcel·la que queda per comprar, perquè així el projecte pugui ser integrat de tota aquesta zona. Un hospital que tant els felanitxers com els veïns del municipi que en faran servei veuen amb bons ulls. Una cosa ben feta, una cosa ben feta, perquè en 20 minutets de Santanyí i dents a Felanitx. Una de les ventajas, no tenir que ir a Manacor, sobretot per a la gent que no té cotxe. El projecte estarà enllestit enguany. L'any 2021 començaria la licitació de les obres i entre l'any 2023 i 2024 el batlle del municipi preveu que l'Hospital de Felanitx ja sigui una realitat.